Entraran la Mònica Lluer, l'Alba Mani, l'Anna Toribio, l'Aina Lara, la Maria Bounyà i la Clara de la Cruz, que ens parlaran sobre el projecte MIFE, amb l'objectiu de convertir 2,5 milions d'hectàrees, de les quals 1,2 se situen en zones forestals protegides en camps de monocultiu. Quan vulgueu. Hola, bona tarda. Us presentarem el conflicte de Merauke, la lluita contra els monocultius. I... siguiente. Vale. Doncs, per presentar així el conflicte, situa la regència de Merauke, Indonèsia, bàsicament degut a les extenses àrees forestals que s'hi troben i que és una zona costanera, així com també la debilitat política i la necessitat d'alimentar la població, va fer favorable que el 2010 Merauke fos seleccionat per dur a terme el projecte denominat MIFE, Merauke Integrated Food and Energy State, que abasteix 2,5 milions d'hectàrees per camps de cultiu, el que implica que més d'un quart d'aquesta regió quedi coberta de les plantacions de sucre, arròs, eucaliptus i oli de palma. Això amenaça extenses àrees de conservació, zones de captació d'aigua i també 130 poblats indígenes. Per això, el projecte es va sotmetre a una anàlisi ambiental que va comportar l'estancament de la iniciativa fins al 2015. Això va provocar una onada d'incendis forestals que, casualment, coincidien amb la zona seleccionada per ser cultivada. Però no només això, sinó que les forces militars van entrar a terres indígenes imposant la força com a mitjà perquè abandonessin els seus hàbitats. Un dels poblats més afectats és el de Marín, on la desaparició d'espècies ha provocat una forta crisi alimentària. Per altra banda, al poblat de Zenagui, les accions empresarials han provocat una falta de recursos hídrics, ja que hi ha indústries situades a la vora dels rius que aboquen residus contaminant l'aigua, el que ha provocat malalties intestinals, epidèrmiques i una desnutrició generalitzada. Vale, jo ara us presentaré els actors que intervenen en el nostre conflicte, que els podem classificar segons el seu poder, el seu interès i la seva legitimitat. Els actors més representatius i importants sobre el conflicte són les ONGs, els pobles indígenes afectats, les empreses i les nacionals involucrades i el govern d'Indonèsia. Llavors, el missatge que és el nostre conflicte en una petició que va a la gent web d'una de les ONGs que estan involucrades, que s'anomena Salva la Selva, dirigida cap al president d'Indonèsia, Joko Widodo. Salva la Selva es vira aquest president per tal de que compleixi les seves promeses, que a protegir la selva i respectar els drets dels indígenes, va ser el projecte MIFE, ja que el seu objectiu era convertir Merauke en una de les tendes mundials de reserves d'arròs. Això té unes conseqüències perjudicials per a la qüestió de Merauke, la cultura i el conreu tradicional i la forma de vida. La petició d'aquesta ONG era fer una demanda cap al president per tal de preservar la selva i respectar els drets indígenes. A més, també apostar al conreu tradicional, defensar la sobirania alimentària, etc. Tot i així, ha faltat una introducció al conflicte ambiental en aquesta petició de l'ONG. Alba, carinyo, se t'escolta una mica malament, en plan, si alguna de les teves companyes vol fer la teva part, bé, però sí, bueno, sí. Perdó, crec que tinc mala connexió. Vale, és que va ratos. No us preocupeu. Vale, doncs, bàsicament, l'anàlisi del missatge va ser que vèiem que Salva la Selva li va demanar al president de Joko, al president d'Indonèsia que complís les seves promeses. Aquestes es basaven en protegir i respectar els drets dels indígenes, però l'objectiu del president no era aquest. Llavors, això, l'objectiu d'aquest president va fer que hi haguessin unes conseqüències per Merauke. Però les demandes per part dels indígenes era preservar el seu hàbitat i preservar l'ecosistema.
Hem trobat que falta una introducció del conflicte ambiental, però també sabem que no cal, perquè és des d'una ONG fins al president. I també sabem que la ONG actualitza el seguiment d'aquest conflicte per les seves xarxes socials, i sabem que els promotors d'aquest conflicte continuen ignorant els opositors que demanen la protecció dels seus hàbitats. I també vam decidir contactar amb Salva la Selva perquè també ens anés donant informació detallada sobre aquest conflicte. Espereu que no em passa la diapositiva. Vale. Llavors, per poder saber amb quina magnitud s'estén el conflicte, vam voler fer un mapa, i en aquest mapa es representen, es divideix en diferents zones de Merauke, i bàsicament es reparteix en les zones conreades massivament i algunes petites zones en verd que són les àrees de protecció. Cal dir que els puntets vermells són els poblats. Trobem poblats que es troben en àrees on hi ha un conreu per part de les empreses, i hi ha ciutats que es troben en zones de conversió de deforestació. En aquestes imatges podem veure el gran impacte que estan tenint a tots aquests monocultius, i zones que deien, que hem vist en el mapa anterior que posa que són zones protegides, en aquest mapa veiem que realment hi ha monocultius, com per exemple a la imatge vermella. Vale, com a reflexió final i conclusions, sabem que realment el projecte MIFE no només destrueix l'ecosistema de la regió de Merauke, sinó que també està violant els drets humans d'aquells que es veuen afectats per les accions de les grans empreses. I creiem que per poder lluitar contra aquesta injustícia es necessita una organització i una coalició de les respectives forces contra el projecte MIFE, així com també una major divulgació perquè aquesta tingui més impacte. Consegüentment, podem involucrar grans organitzacions internacionals de suport als drets humans i al medi ambient. I així, amb tota aquesta repercussió en totes les xarxes, podem pressionar el govern que es posicioni contra les multinacionals. Per altra banda, també creiem que és necessari desmentir el fals mite amb el qual el projecte MIFE va prometre la sobirania alimentària del país utilitzant la mínima energia possible, quan realment el que està fent és avançar amb l'explotació agrícola sense tenir en compte la legislació ambiental. A més, el fet de donar compensacions monetàries als membres de les tribus no és comparable al dany ambiental en la seva totalitat, ja que, com veiem, els danys ambientals poden ser irreversibles i perduren en el temps. Aquí, per no atiborrar-vos amb links, hem volgut posar més o menys d'on hem extret la informació per dur a terme el nostre projecte, i hem extret d'ONGs, bàsicament, també d'algunes notícies, de documents oficials i altres fonts, com l'Eix Atlas. Per últim, volíem acabar amb una frase que va dir un ancià del poblat de Sanegui, que diu: "El agua tiene ahora un sabor diferente", i amb això vol dir que res tornarà a ser com abans. Gràcies per escoltar-nos, i si teniu alguna pregunta ens la podeu fer després. Moltes gràcies. Ara veurem la resistència Waurani, la Helen Conesa, la Júlia Antolino, el Didac Ruiz, l'Aina Mañosa, l'Alba de Jorge, treballen al conflicte de la resistència Waurani, que tracta de la polèmica d'un poble indígena a les vessants altes del riu Amazones i les indústries petrolieres que els invadeixen el territori i els malmeten. I després canviarem el programa perquè hi ha algun problema. Endavant. Vale, bona tarda. En aquesta presentació compartirem la informació que hem penjat a les xarxes socials sobre la resistència a Orani. I aquest poble viu a les vessants del riu Amazones, a la conca del Curarai, corresponent a la regió equatoriana de la selva de l'Amazònia. És un dels boscos més plujosos tropicals, amb la major biodiversitat del planeta.
La seva població es distribueix en unes 24 comunitats. En els últims 50 anys, la indústria del petroli ha ocupat el seu territori per accedir a plataformes i oleoductes que travessen el cor del territori waurani. La seva regió arriba al 1 milió d'hectàrees, que perquè us feu una idea és més gran que l'illa de Jamaica, i el govern equatorià distribueix la seva regió en diversos blocs en funció dels seus interessos i les concessions atorgades a les companyies petrolieres. Volem destacar el bloc 22, que és una de les últimes regions waurani lliures de presència petrolera. Tot i això, fa cosa d'un parell d'anys, el govern va anunciar la intenció de posar en venda drets d'explotació en el seu territori. I davant d'aquesta situació, les waurani no es van quedar de braços plegats i van començar a mobilitzar-se per fer tot el possible per evitar-ho. Amb l'ajuda d'associacions, organitzacions i professionals, van realitzar mapes per tal de visibilitzar la importància del seu territori. I en aquests mapes, com es mostra aquí a la diapositiva, s'hi mostren llocs on hi van haver històriques batalles, coves amb inscripcions ancestrals, rastres de jaguars, plantes medicinals, zones d'aparellament animal, creuament de rius i bastantes coses més. També en tot el conflicte per via judicial i bueno, gràcies a això han aconseguit guanyar la seva victòria. L'estil de vida de waurani requereix un bosc saludable i ple de vida. L'activitat del petroli involucra l'obertura del bosc, construint camins, oleoductes i plataformes. Llavors, el govern de l'Equador i la indústria del petroli internacional busquen obtenir un benefici a curt termini, encara que causi un dany irreparable en aquesta cultura indígena que és mil·lenària, amenaçant doncs, els seus rius, boscos i la fauna, la qual la població waurani doncs, en depèn. Després de segles d'observació i experiència, comprenen les complexitats dels seus boscos, també de l'ús que poden fer-ne mitjançant les plantes medicinals per curar doncs, infeccions, ferides obertes, mossegades de serps i altres ferides o mals. Recorren la seva cultura tradicional mitjançant doncs, cançons per poder transmetre les lliçons de vida o les històries als més petits. Les danses promouen les aliances familiars i estableixen estructures socials. I la seva cultura està plena de manualitats en insígnies i armeria icònica, com per exemple les llances decorades amb plomes. No se sent. No s'escolta. Vale, perdó, pensava que tenia el micro posat. Dic que el poble de Guaurani ha patit la vulneració dels drets, tant l'autodeterminació com la consulta prèvia lliure i informada. Demanen jurisprudència per garantir la vigència i la supremacia de la Constitució. Tenim com a exemple l'Alcofan al Sinangoe. L'acord constitucional ha escoltat el poble de Guaurani. Hi ha una sentència inadmetent l'acció interposada pel Ministeri i per la Procuradoria, tot i que encara no s'han mostrat irresolutius i estan inactius a causa del Covid-19. La victòria del bloc 22 és el començament d'aquesta lluita i ens adherim públicament a ella. Pensem que s'ha de seguir treballant amb els pressions ambientals, que s'han causat altres parts del territori guaurani, com per exemple el bloc 16. I també arribar a exposar les explotacions petroleres existents. Doncs aquest mapa que esteu veient ara mateix és un mapa que vam fer nosaltres mateixes mitjançant l'aplicació de MyMaps, una plataforma proporcionada per Google. I com podem veure, hi ha diferents empreses que exploten l'Amazonia a l'Equador. I el bloc 22 és l'única part del territori que no ha hagut en mans de cap empresa petroliera. Els territoris explotats d'aquestes empreses pateixen els passius ambientals lligats a l'activitat extractiva del petroli. Les fuites del petroli afecten significativament a la fauna i a la flora, i provoquen la mort d'animals, contaminen rius, els sols, aqüífers. A més, obren camins i aforesten el bosc, cosa que afecta la vida dels waurani. I per últim, ens agradaria destacar que la comunitat waurani no rep cap compensació econòmica per la pèrdua de les seves terres,
tampoc pel dany a la seva salut i encara menys reben cap part dels ingressos de la producció del petroli o de la fusta. I és per això que pensem que el bloc 22 ha obtingut una victòria, però que realment encara queda molt per fer. I sobretot hem fet aquest treball per donar veu a les persones indígenes, que nosaltres en aquest cas són persones bastant privilegiades, i volíem compartir el seu missatge per extendre'l i que arribi a la societat occidental. I fins aquí la nostra presentació. Moltes gràcies. Ara que es prepari el grup de l'efecte del canvi climàtic sobre la nivologia del Pirineu, que ens el presentarà l'Albert Salvador, l'Aleix Pineda, el Francesc Romero, l'Arnau Toledano i el Jorge Zamora. Els vectors de canvi sobre els ecosistemes d'alta muntanya, més concretament les transformacions que ha patit la nivologia del Pirineu, tenint present en tot moment les conseqüències i efectes que comporten. Quan vulgueu, podeu compartir pantalla i comenceu. Júlia, no anàvem amb nosaltres, que érem la reserva índia de Maí? Sí, però tenim problemes personals i ho hem adelantat perquè si no els hi donava temps. Però després aneu vosaltres, tranquils. Vale, vale, perfecte, perfecte, tranqui. Ara començo a compartir pantalla. La veieu? Sí, ara sí. Sí? Ok. Doncs, bueno, he de dir que presentaré jo només, vale? Perquè pensava que seria una presentació molt curta i tal, i no, i bueno, he preparat jo només, però l'hem fet entre tots. Ok? Vale, doncs nosaltres presentarem el canvi climàtic al Pirineu, destacant la nivologia, els efectes que ha tingut aquest en la nivologia, i doncs, bueno, espero que us agradi la meva presentació. Vale, com a petit índex, doncs, prenem primer una introducció, primer seguit dels objectius i la metodologia que hem seguit per fer el treball, després els antecedents i la conceptualització, i els efectes que ha tingut el canvi climàtic sobre la nivologia, i les actuacions que s'han fet per alentir el problema i, finalment, les conclusions. Vale. Sabem que el canvi a la natura és una cosa que és inevitable, no? Que no podem negar. L'efecte del canvi climàtic ha estat a tot el món, no? Però també ha afectat a les muntanyes del Pirineu. Deguda a l'activitat humana durant aquest últim segle, hem pogut observar un augment molt significatiu de les temperatures degut a la petjada ecològica que suposen les societats desenvolupades que cada cop més augmenten el seu progrés econòmic capitalista. Això comporta també una petjada climàtica. En aquest estudi el que hem volgut fer és donar una resposta al fet de que si això de la pèrdua de neu al Pirineu és una tendència o una pèrdua o és una tendència o un fet. Per fer-ho hem seguit una metodologia en el qual volíem analitzar i contrastar els efectes del canvi climàtic que s'han produït al Pirineu, així com també explicar el paper de les glaceres i el mantell nival i el seu estat actual i l'evolució prevista pel futur proper i llunyà. També hem fet volíem fer recerca dels efectes biològics, culturals i econòmics que suposen aquests canvis. I, finalment, pues, estudiar unes solucions, unes possibles solucions o accions que es puguin fer per intentar millorar aquesta situació actual. També la metodologia que ha sigut, bàsicament, pel tema de confinament, una obtenció de recursos teòrics, informació, a través de xarxes webs. I finalment també he realitzat una entrevista amb el Javier Bielsa, que és un ambientòleg que viu al Pirineu aragonès. L'evolució del Pirineu durant aquest últim segle ha estat negativa i no podem negar que al llarg de la història han hagut diverses èpoques de canvi climàtic que han afectat tant el Pirineu com a les diferents muntanyes nevades del món. I aquest últim canvi climàtic que estem veient ha estat molt influenciat i molt induït per les emissions de CO2 i altres compostos contaminants. Hem descobert que hi ha diversos estudis fets que fins i tot el Meteocat ha fet un estudi sobre el canvi climàtic al Pirineu i ha informat que cap a l'any 2050 el mantell de neu d'aquest tindrà un retrocés de més del 50%. Pel qual, òbviament, ens hem de preocupar. I com veieu en aquest gràfic pel CESBIO, hi ha una evolució en 17 anys
que tot i que alguns pics siguin més alts que altres, la tendència segueix sent negativa cap als propers anys, degut a l'efecte de canvi del clima. Llavors, al Pirineu Central hem detectat una gran disminució del mantell de neu al període entre 1950 i el 2000. Aquesta disminució, la disminució de la precipitació en aquesta zona a la tardor i a la primavera és un dels principals vectors que influencien en aquesta reducció. Per diferents estudis que podem veure, no? la reducció de la precipitació en aquest cas és de 2,5 anys per dècada durant aquest període, no? I augmentant en aquesta època actual. Igualment, també la temperatura ha influït i ha tingut un efecte molt important en la pèrdua del mantell nivològic del Pirineu. Hi ha estudis entre 1959 i el 2010 en què la temperatura ha augmentat la mitjana de les seves temperatures, ha augmentat els seus graus, i s'ha conclòs que durant aquest període situa valors entre 0,2 graus per dècada. I això fa que una suma de 1,2 graus i augmentant. Finalment, això també ho corrobora el Javier Bielsa en l'entrevista que li hem fet i a les seves paraules textuals diu: el canvi més llamatiu ha sido la desaparició de varios glaciares i reducció de la superfície de los más poderosos. Però el adelanto del deshielo también es apreciable. Llavors, les actuacions que hem pogut destacar és el projecte Climpi, proposat des de l'administració i contribuent de l'aplicació de coneixements existents sobre el clima als Pirineus. I bàsicament és una guia a l'hora d'explicar polítiques d'adaptació i resiliència del canvi climàtic. El seu objectiu principal és crear una base de dades de temperatura, precipitació, neu, d'alta qualitat i homogènia, i l'anàlisi de la distribució del mantell nival i la seva variabilitat espaciotemporal. És a dir, desenvolupar una base de dades que pugui ser contrastada realment. Degut a que els estudis dels Pirineus, les bases de dades són bastant pobres degut a la geomorfologia del Pirineu mateix, ja que és molt difícil arribar a conclusions fiables, ja que les dades són molt poques, no? Per les seves altituds i els seus problemes que tenen també d'internacionalitat a aquesta muntanya. Aquest projecte, els indicadors d'aquest projecte els ha desenvolupat l'OPCC, que és l'Observatori Pirinenc del Canvi Climàtic, i això. Finalment, com a conclusions del nostre treball, hem estret que els efectes que la reducció en mantell nival pot influir directament en l'economia local i el comerç, ja que els seus ingressos provenen directament del turisme i les pistes d'esquí. No tot, però una gran part sí. I proposem informar i conscienciar a la població, tant interna com externa del Pirineu, i trobem necessari actuar ràpid i de manera precisa, donant la major quantitat de dades possibles. Finalment, és clar que el canvi climàtic afecta tot el món, els pols, l'Antàrtida, les glaceres i arreu del món estan sent afectades, però el Pirineu és un espai que és nostre i l'hem de cuidar i posar el nostre granet de sorra per evitar acabar amb la neu de fet. Doncs aquesta és els informes en què hem basat, són bastant fiables, la veritat. Hem intentat que la informació sigui contrastada amb dades científiques bastant lògiques. I fins aquí la nostra presentació. Espero que si teniu alguna pregunta, ja els meus companys jo intentaré resoldre-los. Moltes gràcies. Ara veurem l'incendi de la reserva Indo del Maíz. L'Ada Pérez, l'Àlex Magrán, la Berta Llencs, la Clara Uria, la Jana Colopés i la Sara Torres i la Marina Sánchez explicaran que el 3 d'abril del 2018 es va produir un incendi a la reserva d'Indo del Maíz, on el govern no tenia interès per aturar-lo. A més, el govern autoritari de Daniel Ortega planteja una reforma de seguretat social que no acaba d'agradar a la població i provoca moltes mobilitzacions. Tot junt desemboca en una guerra civil demolidora per l'economia i el medi ambient. Endavant. I després tindrem els incendis de l'Amazones durant el 2019 també.
Hola, bona tarda. Bueno, com ja han dit, som la Berta, l'Aleix, la de la Marina, la Fèria i la Clara. I bueno, jo us presentaré aquest conflicte ambiental que acabem d'explicar ara. Nosaltres hem triat aquest tema perquè creiem que és un tema que no tenim a l'abast, ja que a Nicaragua el govern de Daniel Ortega va tallar i exerceix molta repressió sobre els ciutadans i sobre els mitjans de comunicació. I, per tant, pensem que possiblement no us podem informar pels medis de comunicació, però nosaltres vam tenir la sort que una companya nostra doncs, va poder contactar amb Nicaragua, bueno, perquè a través d'una amiga seva, i hem pogut contactar amb grups d'activistes d'allà. Vale, aquest és l'índex. Vale. Doncs, bueno, per plantejar-vos una mica el tema del nostre conflicte, simplement dir-vos que fa molts anys que s'està debatint obrir un nou canal, ¿vale? Perquè actualment hi ha el canal de Panamà, que és una via marítima que és la que connecta Amèrica del Sud amb la resta del món. Però que a causa de la globalització aquest canal s'ha fet petit. És per això que els Estats Units i el govern de Nicaragua tenen un gran interès en obrir un nou canal. Llavors, casualment, el 3 d'abril del 2018 es produeix un incendi, ¿vale? Llavors, a aquesta reserva natural hi havia un gran interès en fer allà el nou canal de Nicaragua i bueno, casualment doncs això es produeix un incendi i a partir d'aquí el poble es revoluciona i bueno, treu conclusions. A part d'altres temes ja que estaven en contra del govern com la repressió que posaven, la pujada d'impostos, etc. Vale, els recursos que es van veure afectats en aquest incendi van ser més de 5.000 hectàrees, un 70% de la biodiversitat de Nicaragua, entre ells els jaguars, els tigres, els lloros, a més de gran diversitat d'arbres i plantes. Vale, les escales del conflicte, s'ha de dir principalment que a escala local, ja abans de l'incendi ja hi havia una preocupació per la mala gestió del govern d'aquesta reserva natural en la qual la gent que vivia allà, la gent indígena d'allà, té molt interès en aquesta reserva perquè principalment viu dels seus recursos. A partir de l'incendi comencen les mobilitzacions populars i perquè el govern doncs, com si diguéssim, no actua o no pren acció immediata sobre aquest incendi. Llavors, a partir d'aquí ja esclata el conflicte a escala estatal. A més, se li suma la reforma del sistema de pensions que havia fet el govern, l'abús del poder del govern de Nicaragua i, a més, a l'incendi i la no presa d'acció per part del govern. I a escala internacional hi ha diversos països que es veuen implicats, entre ells Xina i Estats Units, que, com ja han dit, tenen interessos econòmics en aquest canal, en obrir aquest nou canal, que passarà per aquesta zona cremada. I després Mèxic i Costa Rica, que Mèxic i Costa Rica sí que ofereixen ajuda, intenten oferir ajuda a Nicaragua, però el govern de Nicaragua no accepta gairebé aquesta ajuda. Vale, els anys decisius en el conflicte són a l'any 2006, quan entra Daniel Ortega entra al govern a Nicaragua i bueno, fins ara encara està en el poder. A l'any 2013, que és quan neix el Movimiento Campesino de Nicaragua, que és sobre el que hem fet el nostre cavall que hem fet el nostre treball de camp, que ara us explicarà la meva companya Berta. I a l'any 2014, que és quan s'anuncia la nova ruta del canal de Nicaragua, que com podeu veure passarà per aquesta reserva natural. I llavors, el 3 d'abril del 2018, que és quan esclata l'incendi, al cap de 4 dies, que és quan el govern pren acció, que reclama l'alerta groga, i després, ara l'any 2019, que el govern segueix insistint en obrir aquest nou canal. Vale, les condicions socioeconòmiques, per posar-vos una mica en situació, abans de l'incendi, amb el govern de Nicaragua estava augmentant un 5%, el creixement econòmic augmentava un 5%. En aquest quadre de l'esquerra podeu observar els nivells de pobresa durant aquests últims anys i bueno, a partir de l'incendi i de les revolucions del poble doncs, disminueix el creixement econòmic. I ara en el 2020 estava previst
país que creixés un 32% la pobresa del poble de Nicaragua, però bueno, actualment amb la crisi del Covid doncs no se sap com avançarà, però se suposa que encara serà més gran. Vale, els actors més importants, evidentment, primer de tot és bueno, el govern, que és Daniel Ortega i Rosario Murillo, que és la seva dona, que bàsicament es caracteritza perquè brilla per su ausència, que com veia la meva companya, van reaccionar 4 dies després que s'iniciés l'incendi, però bueno. Les principals relacions és primer de tot amb la Policia Nacional del país, que, bueno, que el que fan és el govern obliga que la policia reprimeixi tota aquella gent que es vol manifestar en contra del govern i la seva gestió. I una altra relació que és bastant important, però una mica difusa, és amb els colonitzadors, que bueno, aquesta gent és la que entra a les terres de la reserva i el que fa és pues, treure beneficis econòmics, que realment no es pot, però bueno. Després, entra en joc Ministeri de Salut i Ministeri d'Educació, perquè bueno, es va saber que poc temps abans de l'incendi estaven arribant a uns acords per construir una sèrie d'edificis a la zona de la reserva quan en principi no es podia i amb una casualitat que pocs dies després es va provocar l'incendi i bueno, llavors aquí també ja es podia, entre cometes, edificar. Després, l'ajuda que va rebre el país. Com ha comentat la meva companya, entren en joc els països Hondura, Mèxic i El Salvador, que són els 3 únics països que van poder ajudar, perquè Costa Rica es va oferir, que és el país que delimita, bueno, fa frontera amb Nicaragua, però el govern de Nicaragua no va acceptar la seva ajuda. No sabem per què del tot. Després, comunitat científica, entitats ecologistes i entitats socials. Trobem Jaime Incer Barquero, que és un científic molt important reconegut a nivell internacional, el qual la seva resposta a les seves conclusions davant de l'incendi van donar molt que parlar, ja que va dir que bueno, havia estat un dels pitjors incendis de tot el país i, a més, que hi havia indicis que l'incendi havia estat provocat. Després trobem Fundación del Río i Grupo Cocibolca, que són 2 entitats ecologistes, que la primera va ser la principal que va donar suport als indígenes de la zona i a la reserva en si. I el Grupo Cocibolca el que volia bàsicament és demanar justícia i bàsicament el que volia era exposar la realitat del govern, que era que bàsicament minimitzava el fet de l'incendi i tot el que va passar després. Després, Gobierno Territorial, Rama i Criol. És el govern que bàsicament està format per 9 entitats indígenes que bueno, s'encarreguen de protegir la zona. I per últim, el moviment de campesinos de Nicaragua, que bueno, és la principal entitat social que es va mobilitzar davant de l'incendi contra el govern i contra la seva gestió. I bueno, la persona que li fem l'entrevista és el coordinador d'aquesta i són els que van patir més repressió. Després, la resposta del govern que va donar davant de l'incendi, repeteixo, 4 dies després, va ser enviar l'exèrcit de Nicaragua, INAFOR, que és l'Institut Nacional Forestal, i MARENA, que és el Ministeri de l'Ambiente i dels Recursos Naturals, i per últim, SINAPRED, que és el Sistema Nacional per a la Prevenció, Mitigació i Atenció al Desastre. Després, com he comentat, vam aconseguir una entrevista amb el coordinador del Movimiento Campesino de Nicaragua, amb Medardo Mairena, i bàsicament ens va explicar una mica la seva entitat, que es va formar el 2013 principalment quan Ortega va instaurar la llei d'expropiació de terres i els seus objectius principals era crear consciència ambiental a tota la població amb xerrades, amb manifestacions, entre altres, i aturar la construcció del segon canal interessant, que és el que ha comentat la meva companya abans. Els punts més importants que vam arribar com a conclusió entre l'entitat i nosaltres és bàsicament ells el que volen és una solució i volen justícia. No es va fer res durant l'incendi i tampoc s'ha fet res després d'ell. Després denuncien que l'incendi va ser provocat. Vull dir, hi ha proves científiques que és una zona molt, molt humida i que és molt difícil que els incendis pues, es provoquin així de forma espontània i el govern i la premsa deia que, bueno, que era un incendi natural. I per últim, bueno, com he comentat, és una entitat que bueno, està implicada en moltes revoltes respecte a les reformes socials, al medi ambient i tot el que és contra el govern. Actualment, amb l'entitat crec que l'única possible solució perquè tot això millori, tant a nivell econòmic, social i ambiental del país, és un canvi de govern.
Després, activisme xarxa. Durant l'incendi i post-incendi... Una cosa, hauríeu d'anar acabant ja perquè porteu quasi 10 minuts. Però ja estem. El temps són 5 minuts. Vale, vale. Bueno, aquests tres hashtags que van ser molt... van estar molt actius. Vale, i bàsicament, com a conclusió, doncs que a la reserva de l'Índia de Maït li manca protecció i té una gran importància a nivell nacional i que els incendis pues, doncs, que posen en perill no només els animals i el medi ambient, sinó també a la gent que hi viu d'ell. I que a l'economia de Nicaragua és molt fràgil i molt volàtil. I que l'interès econòmic, sempre que estigui per sobre, pues, afecta el medi ambient. La importància que és tenir lleis per protegir el medi ambient, perquè en aquest cas no hi havia, i per això es va haver una resposta 4 dies després. I, bueno, és una explotació regulada de la natura. I, bueno, gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies per la vostra presentació. Ara la Mar Arnau, la Laura Rebollo, l'Aina Izquierdo, l'Albert Santiago, l'Aniol Falguera ens parlaran de l'augment d'incendis a la selva amazònica durant l'any 2019, sent les polítiques de Jair Bolsonaro, el gran causant i fent perillar així la biodiversitat i la vida de les persones del seu propi país i que es preparin els de la mort dolça del carbó. I una mica més ràpid i no ens entretinguem, porfa. Vale, doncs intentarem ser breus. Durant el 2019, l'Amazònia va arribar al rècord pel que fa al nombre d'incendis. Mentre els focs cremaven, Jair Bolsonaro s'ho prenia en broma i suggeria que les activistes podrien estar darrere dels incendis com a venjança per a la retallada dels fons que el govern els lliurava. Mentre que les activistes i expertes atribueixen els incendis a la desforestació promoguda per les polítiques del president. Els incendis forestals van estar consumint l'Amazònia a una voracitat inusual i els seus efectes s'apreciaven al cel de la ciutat més poblada del país, situada a 2.700 quilòmetres de distància. Com a esdeveniment excepcional, es podia veure São Paulo fer-se fos de cop a les 3 del migdia a causa de la gran quantitat de fum. La fumera d'aquests incendis de rècord era tan descomunal que s'observaven des de l'espai, tal com demostren imatges de la NASA. Brasil va viure la major onada de focs dels últims 7 anys. L'Institut Nacional d'Estudis Especials va registrar 71.497 focus en el que portava un dany. Això suposava un increment del 83% respecte al mateix període de l'any anterior. També es tractava de la major xifra mai comptabilitzada des que es van començar a fer els registres. Segons els càlculs de l'organisme estatal, dels incendis tenien registrats fins al 18 d'agost 38.228 focs i el 52,5% van ser detectats en estat de la selva de l'Amazònia. L'estat més afectat, amb 13.641 focus, va ser el del Mato Grosso, que ocupa bona part de la selva. Altres estats, com Rondônia, també van declarar l'emergència ambiental. Els focus d'incendi també van afectar 68 àrees protegides per reserves ambientals, quan la temporada d'incendis no havia fet més que començar. Els incendis forestals són comuns en l'Amazonia del Brasil durant l'estació seca, que abasta d'agost a octubre, però al màxim arriba a mitjans de setembre. Però el INP ha alertat que les xifres d'any passat no poden atribuir-se únicament a l'estació o a fenòmens naturals. Això és degut a que no hi ha res normal en el clima del 2019, només les pluges que van estar una mica per sota de la mitjana. Molts especialistes ambientals atribueixen l'augment dels incendis a la creixent desforestació que patia el bosc tropical més gran del planeta. Una desforestació que es porta a terme moltes vegades de manera il·legal, obra de terratinents, pagesos i criadors de bestiar. El mateix president del país, Jair Bolsonaro, va introduir un gir radical en la política ambiental dirigida a defensar els interessos econòmics per sobre dels ambientals. El polític ultradretà va introduir mesures mediambientals flexibles per afavorir les explotacions mineres, incloent les situades en reserves indígenes. La indústria de la fusta, el negoci agrícola i l'impuls a la tala d'arbres per part del govern brasiler va provocar que països com Noruega i Alemanya retiressin les seves ajudes del fons d'Amazònia. Es tracta de l'organisme que més recursos ha aportat per reduir els gasos d'efecte hivernacle per la deforestació, havent finançat 103 projectes de prevenció des de l'any 2008. Noruega i Alemanya eren els seus dos majors donants, per la qual cosa la seva retirada posa en perill la viabilitat del projecte. Bolsonaro, però, s'ho prenia de broma. Tinc un missatge per l'estimada Angela Merkel. Agafa la teva pasta i reforesta Alemanya, que ho necessita molt més allà que aquí, va dir un dia després de conèixer la seva decisió.
del país noruec va afegir: no és Noruec a la que mata balenes al Pol Nord? Agafa els diners i vés a ajudar l'Angela Merkel a reforçar Alemanya. Davant les acusacions de que les seves polítiques són les causants de l'augment dels incendis, Bolsonaro es limita a culpar que són les estacions seques. Primer solien dir-me que era el capità Motosserra, ara sóc Neró, incendiant l'Amazona. L'Amazones, però és la temporada de la crema, afirma Bolsonaro. Segons les dades de l'INP, a l'Amazona havia perdut 5.839 quilòmetres quadrats en els últims 12 mesos, el que suposa un 40% més que l'any 2018. Dades de les quals Bolsonaro respon acomiadant el director de l'òrgan, Ricardo Galbao, per considerar inexactes les xifres publicades. Bolsonaro fomentava acusacions infundades sobre persones dels més alts nivells de la consciència del país. Sembla que Bolsonaro no només es conforma amb encoratjar la deforestació d'una zona que es considera vital per contrarrestar l'escalfament global, sinó que també pretén censurar la denúncia de la mateixa. Fins aquí la nostra presentació. Gràcies per la vostra atenció. Bé, ara anirem amb la mort dolça del carbó. El Marcos Alcaraz, el Miguel Álvarez, la Marta Bono, el David Santor, l'Adam Kleber i la Maria Pere Martí, la Mariona Ramoneda, ens parlaran sobre la transició energètica, però enfocant-nos en les mines de carbó i en les últimes polítiques socials, ecològiques i econòmiques aplicades a l'Estat espanyol, en concret Astúries, que en el seu temps va ser una de les comunitats autònomes líders en extracció de carbó. Endavant. Hola a tothom. Nosaltres som el grup que tracta el conflicte de la mort dolça del carbó. Actualment es compleixen els requisits per precedir la transició energètica a Espanya, però ha d'existir una voluntat política i un canvi econòmic en els sistemes de producció. Per aquest motiu, hem analitzat el cas espanyol i, en concret, a la regió minera d'Astúries, contemplant les conseqüències que ha tingut la posada en marxa de la transició energètica en aquesta regió. Astúries és una zona tradicionalment minera que fa més d'una dècada es va veure afectada pel tancament progressiu de les seves mines, arrel de la normativa europea que obligava al tancament de les mines de carbó que estiguessin subvencionades per l'Estat. Aquest moment de tancament coincideix amb la crisi del 2008, la qual va afectar greument a l'economia de tot el país i va deixar tota la regió d'Astúries en una situació econòmica molt dolenta. Tot això, juntament amb les conseqüències derivades del tancament de les mines, va portar Astúries a convertir-se en una de les regions més empobrides de tot l'Estat espanyol. El tancament de les mines va anar acompanyat d'unes ajudes estatals i un pla d'industrialització per tal que l'economia no quedés tan perjudicada. Tot i així, Astúries no ha aguantat la recessió econòmica, portant a molts dels seus habitants a abandonar la zona en busca d'altres oportunitats. El tema de les hipòtesis les hem sintetitzat en el fet de que les mesures preses per l'Estat espanyol no intenten fer canvis profunds en la forma en la que produïm l'energia, sinó que el que es busca és abaratir els processos d'extracció i comercialització per tal d'acabar amb un sector subsidiat, com és el cas de la mineria d'Astúries, i per tal de beneficiar a altres certs països europeus, com és el cas d'Alemanya. D'altra banda, els arguments que sostenen aquesta hipòtesi és el fet de que el fracàs del pla d'industrialització a les conques mineres, degut a que les ajudes no tenien com a objectiu reactivar les comarques mineres i no ha sorgit cap efecte aquest pla. D'altra banda, hi ha hagut un augment exponencial de la despoblació de les antigues conques mineres i un envelliment progressiu de la població, amb una edat mitjana de 47 anys. D'altra banda, hi ha hagut una reducció de la població d'un 6% des dels anys 70 i es pronostica que pel 2030 hi haurà una altra disminució d'entre un 15 i 30% dels habitants actuals. D'altra banda, Astúries no ha duplicat el seu PIB en els últims 40 anys, sent la comunitat autònoma que més està trigant a recuperar-se de la crisi econòmica del 2008. D'altra banda, hi ha el tema de l'augment d'emissions de CO2 a través de centrals tèrmiques que utilitzen carbó per a produir electricitat. Aleshores, tot i que Espanya està immersa en la transició energètica i és un dels països que ha aplicat amb més rigidesa les polítiques europees en quant a tancament de mines,
no descarta mantenir obertes algunes d'aquestes centrals tèrmiques de carbó fins més enllà del 2030. I avui dia Espanya se segueix consumint carbó, però prové principalment de Colòmbia, Indonèsia, Rússia i Sud-àfrica. D'altra banda, com a conclusions del treball, podríem dir que les mesures preses per la Unió Europea i aplicades per l'Estat espanyol no són suficients per reactivar l'economia asturiana. D'altra banda, és necessari una voluntat política real i un canvi de paradigma social i econòmic, per tal que aquesta transició energètica sigui un objectiu real i assolible. I per finalitzar, Astúries avui dia és una comunitat en descens que veu amenaçada tota la seva cultura i tradicions, les quals són molt més respectuoses cap al medi ambient i la natura que qualsevol altra alternativa que s'hagi plantejat fins ara. I aquestes serien les nostres fonts que hem consultat per dur a terme el treball. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. Ara, el grup del Marc Prat, l'Anna López, el Guillem Huguet, la Paula Pino, el Víctor Lozada, l'Arnau Gilbert i l'Estanislau Novellas i la Hanane ens parlaran de les energies que utilitzem a Espanya i també sobre un exemple molt interessant sobre les problemàtiques que van sorgir amb les renovables localitzat en Mèxic. I després ve el Deadly Fashion. Gràcies. Quan vulgueu podeu començar. Hola, bona tarda a tothom. Nosaltres parlarem avui sobre... Perdó? Ah, bueno, vale. M'espero. Què ha posat presentació encara? Hola, el següent grup pot començar la presentació. Gràcies. Vale. Bona tarda a tothom. Com us estava explicant abans, nosaltres avui us parlarem sobre la problemàtica de la transició a les energies renovables i bàsicament dir-vos que el nostre treball té un focus global en un marc teòric, però que com és tan difícil d'analitzar per la enorme quantitat de dades que tindríem si miréssim a tot el món, hem decidit centrar-nos en un cas pràctic força particular, que és el de la indústria energètica a Oaxaca, a l'istme de Tehuantepec en concret, i com va afectar aquest fet al poble indígena. Ara la meva companya Anna us parlarà dels sectors implicats. Vinga, companys, foteu-li una mica de ritmo. Bé, aparentment no està, així que... Si no diu res, hauré de... Bueno, potser no li funciona l'altaveu. Sí. O sigui, el micròfon. Sí, no parla un de vosaltres. En plan, ja està. M'escolteu? Sí. Ah, vale. És que no em passa una diapositiva. Vale, sí, estem en els actors, ja. Molt bé, doncs, actors principals... Parlant dels públics, trobem la CRE, que és la Comissió Reguladora d'Energia, que s'encarrega de l'aprovació de la construcció dels parcs. Després, en segon lloc, tenim la Comissió Federal d'Electricitat, que és la que comercialitza l'energia produïda a Oaxaca. Després tenim el PAN, és el Partit d'Acció Nacional,
Nois, no se us ha passat la diapositiva. En plan, està aquí a la portada. Segon. Tornaré a compartir pantalla, aleshores. Ara? Sí, gràcies. Sí, ara sí. Vale. Doncs el PAN, el Partit d'Acció Nacional, té vincles tant amb les classes altes com amb empreses privades com l'Eòlica del Sur, que veieu en pantalla, i tanmateix amb el Partit Popular Espanyol, que també té grans inversors junts amb Iberdrola i Acciona. Per altra banda, tenim SENA, que és la Secretaria de Defensa Nacional, que és l'encarregada d'executar plans relacionats amb les Forces Armades i es posiciona en defensa del govern espanyol. Pel que fa a actors privats, destaca la Eòlica del Sur, que és l'empresa mexicana que és responsable dels projectes de construcció de parcs eòlics, i en part de la ciutadania associada, que la veieu en la part inferior, destaca en el poble indígena, en que dintre d'aquest trobem els pescadors. En segon lloc tenim els caciquis locals, que són personatges de la religió que tenen un cert poder econòmic i estan interessats en el desenvolupament eòlic de la zona. Pel que fa a associacions en defensa del poble indígena, tenim els Sencos i l'Assemblea dels Pobles Indígenes de l'Istmo d'Oxenqueno. I això és tot. Merci. Moltes gràcies. Ara veurem Deadly Fashion, el Claudi Garrell. No, m'ha acabat. Ah, perdó. Encara no hem acabat. Vale, aquí tenim, com podeu veure en pantalla, una cronologia dels fets més importants que van passar. Podem veure que als anys 80, a l'Istme de Tehuantepec, es observa que hi ha una molt bona qualitat de vent, i aquest fet va despertar l'interès de part d'empreses i inversors europeus als 90. Llavors, l'any 1994 es va construir el primer parc eòlic, i a partir de llavors no va trigar gaire en repartir-se totes les terres de la zona. L'any 2014 observem que que va passar, hi va haver una lluita entre el govern i les empreses, i bàsicament el govern els imposava uns impostos per intentar beneficiar les comunitats afectades, i les empreses no van estar d'acord perquè deien que això afectava la capacitat d'inversió dels sectors privats. El 2015 va haver una votació, però que no va ser, diguem-ne que no es va consultar. Aquesta votació va ser a Juchitán, per la construcció d'un parc eòlic, i no es va informar gaire bé a la comunitat indígena local, i la informació que es va proporcionar, a més, era en castellà i no a la seva llengua materna, i molta gent no ho entenia i no estaven... Bueno. I les empreses... I llavors, a l'actualitat, les previsions esperen un gran augment de la producció, però hi ha molta resistència local encara. I així està el tema. Vale, ara, com podeu veure, aquí hi ha un esquema de per què ha passat més o menys la relació que hi ha entre uns factors i uns altres, però us ho explicaré més bé amb les meves paraules. I com tots sabem, últimament han tingut més força les energies fòssils, però donat que són limitades, s'ha optat per les renovables. Llavors, a Oaxaca hi ha la tercera potència eòlica a nivell mundial actualment, i moltes assemblees formades pels ciutadans dels pobles indígenes van estar en contra de que es fes, però tenint en compte que aquesta zona hi ha hagut molts conflictes polítics durant dècades,
la població segueix sense tenir veu, pel que finalment el parc eòlic va acabar destruint els seus paisatges, ecosistemes i economies. Les empreses, que són europees, no han pres cap mesura que benefici el poble, tot i que els hi van prometre que sí que hi hauria un benefici econòmic, però realment segueix havent pobresa a aquests pobles indígenes. I bueno, el fet de voler lluitar contra un conflicte ambiental l'ha portat a un conflicte ètic i social també. Val. Doncs en el context social, ja des del segle XIX, Oaxaca arrossega una difícil guerra contra les privatitzacions i els terratinents. Va haver-hi nombroses revolucions pel control de les terres. En la dècada dels 70 va haver-hi una gran conflictivitat política i sindical que era deguda al moviment estudiantil i amb altres sectors metropolitans i camperols van ocupar regions privades i aprovar vagues. La coalició obrera camperol estudiantil de Oaxaca va ser fortament reprimida pel govern del Partit Revolucionari Institucional de centre dreta, el qual per aquelles hores ja portava 40 anys en control de Mèxic des del 1929. Tot i així, des de la dècada dels 90, hi ha hagut molts cops documentats de terratinents, paramilitars, grups policíacs, armaments generalitats de comunitats indígenes i organitzacions populars d'autodefensa, els quals s'han caracteritzat per no tenir cap ideologia en concret, sinó pels conflictes per la terra o divisions religioses. Hi hauria, per 94, una intervenció per part de l'exèrcit mexicà, que entraria les comunitats per diferents motius. Actualment, en el context polític de Oaxaca, es refereix principalment a la resistència contra la privatització de béns públics, com per exemple l'educació, la qual es caracteritza per mestres d'origen indígena que han sigut capaços d'organitzar i formar les comunitats indígenes d'acord amb les seves necessitats i tradicions. Vale. I pel que fa a la situació demogràfica, el que trobem és que aquesta regió d'Oaxaca hi ha 10.000 poblacions i habitants indígenes repartits en diferents poblacions, com podem trobar al mapa que hi ha aquí al PowerPoint. I el que passa és que aquesta població, el que ells manifesten és que ja des del principi, des de l'època de colonitzadors, van perdre la religió, a poc a poc han anat perdent tradicions i l'últim que els queda és al territori aquest on es volen fer els parcs eòlics. Ells saben que és un canvi positiu, però demanen que es faci amb mesures i que es respectin els seus drets i les seves necessitats necessàries. No, és un minut, eh? Vale. A Oaxaca, les activitats més comunes són, per ordre, el sector terciari, els serveis financers i immobiliaris, degut sobretot a l'immensa de quantitat de terres disponibles, i el turisme. El sector agropecuari no és tan important, o sigui, no, millor dit, no és tan freqüent, encara que tot és important. També són les regions amb més rellevància pel que fa a les energies renovables, especialment pels complexes hidràulics que té i també pels complexes eòlics, com per exemple la Venta, que té 84.875 megawatts de capacitat instal·lada. Tot i així, l'ISMA de Tehuantepec, els parcs eòlics existents estan cobrats per noves empreses, amb algunes sent de Mèxic i altres estrangeres, com per exemple Iberdrola. Vale, diré les conclusions ràpides. Hem parlat del cas d'Oaxaca ara, però el que hem vist en general és que una mesura favorable a nivell ambiental pot no ser-ho a nivell social i veiem que la lluita contra el canvi climàtic pot anar de la mà de l'interès econòmic i el capitalisme perquè les empreses volen poder fer negoci amb això, sense tenir en compte on s'instal·la el parc eòlic en aquest cas i quina és la mesura més ètica per fer-ho de cara al territori i a la població que habita al voltant d'aquí. Bueno, i això, i que la justícia ambiental pot portar altres injustícies com la social. Gràcies per escoltar. Moltes gràcies, ho sento molt per la interrupció. Ara veurem la Deadly Fashion. En Claudi Garrell, l'Iker Fernández, l'Àlex Navarro ens parlaran sobre la indústria textil. Es tracta de la segona més contaminant del món, produeix el 20% de les aigües residuals i el 10% de les emissions de carboni al món. La responsabilitat d'aquesta contaminació és en gran part per les grans marques de roba i les empreses de fabricació i, d'altra banda, de nosaltres com a consumidors. Després tindrem la Poseidònia i en el pulmó de la Mediterrània. Endavant, sisplau. Bé, doncs, com ja heu comentat, som en Claudi, l'Iker i jo, l'Àlex,
i farem una petita presentació sobre el nostre treball, que hem volgut anomenar-ho Deadly Fashion, degut a que tractarem la indústria tèxtil i la seva conseqüent moda ràpida, no? Anomenada fast fashion, i tot el que aquesta provoca. Desigualtats socials, però ens fixarem sobretot en la contaminació i el sofriment mediambiental que aquesta provoca. Bé, doncs per fer-vos una petita introducció, doncs com ja hem comentat, es tracta de la segona indústria més contaminant del món, per sota de la indústria petrolera. Hem agafat unes dades de l'Institut de Recursos Mundials on diu que una camisa de cotó, per produir-la, es necessiten 2.700 litres d'aigua i aquest procés emet entre 2 i 5 kg i mig de diòxid de carboni. Si això ho sumem a l'esperniment anual, als rius de pràcticament mig milió de microplàstics, que són provenients d'altres tipus de materials, doncs té sentit dir que és la segona indústria més contaminant del món i que provoqui aquestes xifres, no? El 10% de les emissions de diòxid de carboni i el 20% de les aigües residuals a tot el planeta. També hem de tenir en compte la vida útil dels productes tèxtils, la qual és molt, molt limitada. El 85% d'aquests productes acaben en abocadors o són incinerats, la qual cosa augmenta considerablement la contaminació global. Jo us parlaré una mica dels actors que hi ha en aquest conflicte i una mica de com es relacionen entre si. Hem fet dos mapes d'actors. El primer és de tractar els actors segons els interessos que tenen i ho hem dividit en tres interessos. L'interès econòmic, l'interès del benestar social i mediambiental de la gent i de la zona i l'interès de subsistir, de sobreviure. En el primer interès, a l'econòmic, tenim els actors que són les grans marques o les grans empreses que, com que estem parlant d'un conflicte tan gran que a nivell global, no podem posar noms específics perquè seria etern, però per exemple podríem dir Inditex, per exemple. Després, a l'apartat de benestar social i mediambiental, doncs tenim això, les ONGs, les plataformes mediambientals i els sindicats locals que lluiten pels drets dels treballadors. I a l'últim interès, el de subsistir, el de sobreviure, tenim els ciutadans. Per últim, al mig, que són els actors que representa que tenen els tres interessos en un, estan els treballadors i treballadores d'aquestes fàbriques. Després, en el segon mapa d'actor, el que hem volgut fer és representar una mica dos variables diferents. Una, la causa del problema i alhora la mitigació del problema, i hem volgut dividir aquests actors en els diferents nivells, en local, nacional i internacional. Per exemple, a nivell internacional, com a causa del problema tenim els consumidors, que seríem nosaltres, i les grans marques de roba. Com a mitigació del problema tindríem les ONGs i plataformes mediambientals. A nivell nacional doncs, tindríem els governs de cada país que fonamenten aquestes empreses i a nivell local doncs, les empreses de fabricació en si. Bueno, como podéis ver en el mapa, el principal núcleo de exportación textil se encuentra en el sudeste de Asia. Países como Bangladesh, Vietnam o India subsisten gracias a la industria textil y las grandes marcas internacionales lo aprovechan para producir sus productos a un bajo coste y haciendo trabajar a las personas en condiciones inhumanas. Por la otra parte, los dos principales núcleos de importación textil se sitúan en Norteamérica y Europa, que son las zonas en las que se consume una cantidad más grande de textil y donde se gasta una cantidad más grande de dinero en estos productos. Parlant d'això de la fast fashion i les seves alternatives, el que volíem fer era una mica explicar pues, un parell d'opcions que hi ha per intentar combatre des de la figura personal doncs, aquest sistema. Un d'ells és les certificacions, que el que pretenen és assegurar al consumidor que les peces que compra no han tingut en cap moment del seu procés doncs, contacte amb químics molt contaminants o nocius
o no s'han, per exemple, durant el seu procés de fabricació no s'han abocat substàncies tòxiques als rius, per exemple. I després tenim la slow fashion, que podríem dir que és una mica com l'antagonista del fast fashion, i és una mica una filosofia de vida, una filosofia de consum responsable, que el que pretén és conscienciar a la gent sobre l'impacte de la roba que porta. No només portant i fabricant roba, per exemple, de quilòmetre zero, feta amb materials reciclats, per exemple, sinó això, conscienciar la gent del que realment representa les robes que porten en el dia a dia. I, bueno, per acabar, volíem fer com una petita reflexió de per què hi ha aquest conflicte que afecta tot el món. Primer de tot, nosaltres creiem que la base de tot és el repartiment desigual de recursos, ja siguin materials, per exemple, l'educació o econòmics, el capital. Després, aquest repartiment desigual porta a una desigualtat social. Aquesta desigualtat social, podríem dir que és una bretxa social que es pot traduir de diferents formes. Per exemple, a la divisió nord-sud del món, el primer món i el tercer món. Això, els països desenvolupats i els subdesenvolupats. Aquesta bretxa social porta a una explotació de classe. I aquesta explotació de classe és els rics fent-se més rics a costa dels pobres, que alhora es fan més pobres, perquè no poden, per dir-ho d'alguna forma, passar d'esglaó. I aquest conjunt de fets donen, en el nostre cas, a un conflicte socioambiental, perquè a part d'haver-hi drets drets vulnerats als treballadors d'aquesta fàbrica, alhora hi han repercussions molt greus al medi ambient al planeta Terra. I això, això d'afectació desigual ho hem col·locat perquè sí, no deixa de ser un conflicte global, però no és el mateix viure a Noruega, on sí, potser t'arriba una dècima part de la contaminació que surt d'una fàbrica de Bangladesh, que viure a 50 metres d'aquesta fàbrica on 24 hores al dia t'estan arribant fums negres plens de tòxics que t'acabaran matant amb 35 anys. I fins aquí la nostra presentació. Moltes gràcies. Ara teníem un torn de preguntes, el farem, però que sigui curt. Llavors, si algú té algun dubte, que obri el micro i pregunti. I si no, passem a la Posidònia. Un minut, perquè algú digui alguna cosa. Sí, bona tarda. Enhorabona a totes les presentacions que ho esteu fent, de debò que ho esteu fent molt bé. Aquí estem amb el Claudio observant tot. El seminari està anant de perles, de veritat. Una pregunta pels companys de la indústria tèxtil. Volia saber si d'alguna manera heu focalitzat també a les marques de roba que venen, per exemple, a l'estat espanyol, l'EAC Mango, Zara, etc. El que hem fet ha sigut bàsicament fer-ho en global. O sigui, hem agafat el conflicte de la indústria tèxtil en general. No ens hem centrat en una marca perquè vam pensar que seria, no sé, potser seria millor veure com una visió global des de fora. D'acord, moltes gràcies.